Seguint les instruccions del número 2, el 5 i el 7, haurem activat aquest molí d'aigua. Haurem travessat entre aquesta flama, aquesta antorxa que es mou, i haurem saltat d'aquí cap aquí per continuar el nostre camí en aquest trencaclosques criminal. Ara ens trobem davant d'aquest triple perill de foc, i si girem la nostra vista veurem que aquí hi ha un nou tresor. Així que no ens queda més remei que intentar saltar. Encara no ho he provat, això, així que espero no fer el ridícul. Uf, m'ha anat ben just. I així aconseguim un nou tresor, el 55è, el broche de plata i un nou trofeu, el cazafortunas genial.